La faula va, la faula ve, i de Josep Herrero Casanovas us parlaré. Va néixer a Sabadell l'abril del 45. La seva carrera professional es va moure entre ser editor i gestor, però ell sobretot es considera gestor, i ara entendreu una mica per què. La seva carrera professional la va començar al Bisbat de Barcelona. Del Bisbat de Barcelona va passar a treballar al món de l'educació i d'aquí a l'any 86 se li va oferir el càrrec de director de l'editorial Cruïlla. L'editorial Cruïlla hi va estar 25 anys. Aquest va ser un càrrec que va ostentar durant molt de temps i d'una manera molt intensa. Per què? Doncs perquè des d'allà es va gestar una de les editorials que ens han marcat més i una de les col·leccions més importants de la literatura infantil i juvenil de Catalunya. Si us ensenyo aquest llibre, si us ensenyo aquesta col·lecció, El vaixell de vapor, molts de vosaltres sabreu que ha marcat tota una generació. Recordem aquests llibres als prestatges de les escoles, els prestatges de les biblioteques, la classificació dels llibres per colors, dels llibres també per edats. Això va ser idea d'aquest equip. Ell sempre explica que va anar al davant de l'editorial i del seu equip, però que estava envoltat de grans professionals i que a vegades els hi anava al costat i d'altres vegades els hi anava al darrere. Però no només això, Herrero també va ostentar altres càrrecs culturals, com per exemple va estar al capdavant del Consell del Llibre Infantil i Juvenil de Catalunya, des del que es va impulsar, per exemple, el Saló del Llibre en català, entre d'altres coses, com per exemple que arribés la revista Faristol a totes les escoles de Catalunya de manera gratuïta. O sigui que la faula va, la faula ve. Josep Herrero Casanovas, gràcies per tot el que vas fer.